A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. En els darrers anys, la societat ha anat prenent consciència de la necessitat de regular de forma clara la relació entre la població humana i els animals que conviuen amb nosaltres. Com a país regit per un codi penal, per un codi legal, és important articular aquesta necessitat mitjançant un marc legal. El 2003, Catalunya va ser pionera a l'Estat redactant els primers textos legals al respecte. I, finalment, el març de l'any passat, l'Estat espanyol va publicar la Llei 07-2023 de protecció dels drets i el benestar dels animals. En el programa d'avui parlarem de l'aplicació d'aquesta llei en el món felí i de quins efectes hauria de tenir en la tinença responsable i la gestió dels gats del carrer. Hola a totes, sóc Lídia García. I jo, Alejandro Capapé. Esmoleu ben bé les urpes, perquè això és... Renegats! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. You're all here. Good. Meow. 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 Us saludem de nou des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Som Renegats, el podcast oficial de l'associació animalista La Caseta dels Gats. Renegats és una crònica de tot allò que rodeja el dia a dia de La Caseta dels Gats. Una visió que engloba no només la rutina diària i la vida al refugi, sinó també qüestions més transversals, des de l'animalisme a l'antiespecisme, des del món associacionista al feminisme. I avui ens posem la disfressa de servei públic. Volem parlar de legislació. Són una mica avorrit, però tranquils, tranquils. No ens posarem a recitar de forma monòtona articles i la disposició addicional quarta, segona... Així que, com a renegats, el que volem és discutir i plantejar sense embuts el que significa, per fi, que l'Estat espanyol disposi d'una llei de protecció dels drets i del benestar animal. Hem fet la feina bruta per vosaltres i hem revisat els textos legals. Amb l'ajuda de la fèmina Verbipotens, passarem per tots els punts referents als felins i ens plantejarem què pot significar l'aplicació de la llei per la feina de les voluntàries i col·laboradores de La Caseta i les altres associacions animalistes. Doncs bé, i en aquest moment, ja que portem una temporada ja fent el programa, potser és el setè aquest, i que ens estem a poc a poc deixant anar, hem decidit tampoc no guionitzar tant el programa i començar a discutir una forma una miqueta més així improvisada, podríem dir, no? I per això el que hem decidit és, hem fet un petit resum de la llei, de les coses que ens afecten una miqueta més en el tema felí, i passarem a discutir una mica, a debatre-ho i a parlar una miqueta en confiança de què ens semblen cada aquests punts i quines repercussions poden tenir a mitjà, curt, mitjà i llarg termini amb el tema que ens ocupa, que és el benestar dels gats de Tarragona i de voltants. Doncs comencem amb el punt més fàcil, que és bàsicament tenir gats, no? I una de les coses importants que parla de l'article de benestar animal és, primer, que el mantinguem integrats dins del nucli familiar, que és un tema que succeeix molt sovint i ho hem viscut tots, oi que sí, Iria, a La Caseta dels Gats, que moltes vegades una família es vol desfer del gat i realment no hi ha cap protecció al respecte per aquest animal, no et sembla? Bueno, parlem de vegades en què no hi ha com una justificació, simplement hi ha hagut no, com un desacord familiar, podem dir, i el primer recurs que trobem és pues, potser contactar amb una associació, no?, i voler com desfer-nos de l'animal sense haver fet no, totes les passes que podríem fer abans d'això, no? Doncs trobar un familiar o algun amic que es pugui fer càrrec de l'animal. Però, clar, jo també, aquest punt, que és mantenerlos integrados en el núcleo familiar siempre que sea posible por su especie en buen estado de salud y higiene, a mi és una cosa que em planteja una mica de dubtes. No sé com ho veieu vosaltres, si realment ens estan parlant d'això, ha de seguir sent part del teu nucli familiar o si estem parlant de la casa, també, perquè això seria una altra cosa a discutir, no?, amb aquesta romantització que tenim a vegades de que un animal pot estar al carrer
especialment als gats, no? Passa. Mm-hmm. I que estan millor en realitat, no? Que... Home, la veritat és que sí, perquè una de les problemàtiques que ens trobem és que els gats, diguéssim, sempre es diu és que ells els agrada sortir. I l'experiència ens diu que el fet que un gat surti l'exposa als elements i no només als elements i moltes vegades es perden, es moren i la gent després plany. Què volies dir, Helena? Que mantenir a un animal, i en aquest cas un gat, en el nucli familiar també significa, i ara vaig obrir un dels melons que ens passa sovint, no?, a la caseta dels gats, que és que quan l'humà del gat mor, moltes vegades es converteix en un problema del qual s'han de desfer, no?, els familiars que es queden. I això és un clar exemple de que aquest gat no és considerat com un membre de la família, no? No forma part del nucli familiar, exactament. Ara mateix se m'acudeixen dos gats, la Taquetes i el Noso. Un està en preadopció i la Taquetes està en acollida. Dos gats que es va morir en un cas era una dona... un home... La Quica, potser, també? La Quica i el Noso venien junts, sí, però la Quica ja està adoptada. Sí. Bàsicament, el tenien, en aquest cas, dos persones, dos homes, i la família, en un cas la seva parella i en l'altre cas els fills, van dir, aquí tinc dos gats, jo no sé què fer amb ells, venga, fora. I eren gats que havien viscut tota la vida, diguéssim, en una casa. I el trauma que suposa per ells és terrible. Però bé, seguint alguns punts, a veure si algun dels altres punts us sembla interessant d'abordar, tenim, per exemple, el tema de la reproducció incontrolada dels animals de companyia. Un altre tema, un meló important, i és el fet de que la gent té aquesta idea tan fantasiosa i romantificada d'ai, jo vull tenir el meu gatet i vull que tingui cadallets i oi, que bonic i no sé què. Un altre tema que ens ha causat moltíssims problemes, no? Bé, ja no només això, ja no, vull dir, de vegades no és fins i tot que la gent en algun moment donat els vulgui fer criar, que això ja, doncs, a partir d'ara ja estarà prohibit, només criadors autoritzats podran realment fer reproduir animals. Però no només això, sinó que tenim també el cas dels gats, de nou, són animals que tendeixen, si ho juntem, no?, amb aquest altre tema que deia abans, de ells són més feliços si poden sortir al carrer, i juntem això amb no tenim els animals esterilitzats, és com estem creant el caldo de cultiu, no?, per les colònies, perquè hi hagi més animals visquent en llibertat en llocs on no... Hi ha aquesta idea romantificada del que és ser un gat i també hi ha una idea, a la vegada, que dius, no, el gat ha de ser lliure, però després li dius al gat, no, però després el gat, clar, han de fer una família, com si tinguessin el nostre comportament i les nostres relacions socials amb els altres animals, quan sabem del cert que una gata, quan té 6 mesos i entra en el primer zel i la prenyen, no crec que sigui una experiència meravellosa. I la maternitat, sobretot de gates joves, és bastant traumàtica en moltes ocasions. Però bé. Per últim, bueno, ja per deixar el tema de la tinença responsable, que després passaríem a les prohibicions, es parla de la identificació mitjançant microxip i l'esterilització de tots els gats abans dels 6 mesos d'edat, que això és un tema bastant important perquè a vegades es retrassa una miqueta, tot i que als 6 mesos molts veterinaris diuen que és l'edat correcta. El tema del microxip és molt, molt important, perquè ens veiem moltes vegades amb gats que els hi passes el lector, tenim un lector a la caseta per poder llegir si tenen si estan identificats, i curiosament els gats abandonats o que es perden i que la gent no són adoptants model, diguéssim, mai estan xipats. Bueno, la sorpresa és quan trobem un gat amb xip. Sí, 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 sí. Bueno, no fa poc hi ha una història, on, bàsicament, mira, i tornem als temes inicials, una companya, la Mary, que tenia, bueno, veia una gata sempre per allà, molt carinyosa, tenia por de que aquella gata fos perduda, li va passar el xip, va sortir una persona, vaig contactar amb ella i deia, no, però sí, és que surt, és que li agrada. O sigui, aquesta gent que és mentalista amb els gats és apassionant, això. Després, seguim amb la tinença responsable, hi ha l'article 27 que parla de les prohibicions i hi ha, per exemple, una part molt important que és el tema del sacrifici, de l'eutanasia a gats. I això és un tema crític, perquè també s'enllaça amb el tema de les colònies felines, perquè dona supòsits molt concrets en els quals un gat pot ser eutanasiat. Perquè abans hi havia
la veritat, pocs motius per als quals podien eutanasiar. I a vegades, fins i tot, malalties cròniques com la immunodeficiència felina, el sida felí o la leucèmia, ja eren en plan, bé, aquest gat el matem. Això està controlat. No sé si penseu que això s'aplicarà bé o que seguiran buscant així alguns subterfugis legals per poder sacrificar un gat que no interessi, o com creieu que això es portarà? De fet, a Catalunya ja fa anys que està prohibit, no?, de sacrificar animals sota molt determinades circumstàncies, no?, sobretot si és per un tema ètic o de salut. El que sí que ens trobem de fa temps és aquestes alternatives, no? Bueno, no es poden sacrificar, però es poden deixar en una altra banda, no? Sí, la reubicació, que això parlem amb el tema de les colònies. O també passa que les porten a gats a sacrificar en comunitats, això ho feien fins fa poc. Per exemple, algú de Tarragona podia portar a Castelló, on la llei de protecció era diferent i on podien sacrificar-lo sense cap tipus de problema. Això passava, sí, sí. És meravellós. Per això és molt important que hi hagi un marc legal a nivell estatal per poder aplicar la llei de protecció animal. Es parla de coses de sentit comú, com practicar qualsevol tipus de mutilació està prohibit, o modificacions corporals. El tema de la desungulació, que encara hi ha gent que... poc vaig sentir-ho. Em sembla exacte de sentit comú, però encara al CatCafé, per exemple, encara ens preguntava una persona si els gats estaven desungulats. I sí. No precisament com a crítica, ho preguntava perquè li interessava que ho estiguessin. Sí. Perquè tenia un sofà nou i no volia que l'esgarrapessin. Són coses que potser a Europa en són una mica més properes. Als Estats Units sabem que encara es poden tallar orelles i cues. Cert. Aquí ja està prohibit, però sí que és cert que molts gats tenen, sobretot gossos d'aquesta de raça de baralla, tenen les orelles tallades. Però bé... Res, es parla també de la cria comercial, de la comercialització de gossos i gats i altres espècies, que en principi això esperem que s'apliqui. En principi la llei s'ha de començar a aplicar seriosament a partir d'aquest setembre, o sigui que ja veurem si això realment tira endavant. Després hi ha un punt important, el 33, que tampoc no passarem molt, i a l'article 33 i 40, que parla de les funcions tant de les administracions públiques I de l'administració autonòmica, digues. Aquests potser són dels temes que més ens importen a nosaltres com a associació, perquè trobo que s'ha una mica frivolitzat una mica amb aquesta llei, no? Reduint-la si podem lligar el gos a la porta del supermercat o no. Però en realitat aquesta llei porta tota aquesta part que és de gestió de colònies, del que es pot considerar un animal salvatge o urbà, que això sí que és com nova legislació que... jo no tinc dubte de que si es prohibeix sacrificar animals, els veterinaris no els sacrificaran. Tinc molt més dubte de que tinguem tota aquesta legislació ara de com els gats o tots els animals urbans són responsabilitat de les administracions, i això sí que tinc dubtes, no?, de si ho veurem aplicat o... És la gran cosa i és el gran punt que ens importa molt a nosaltres com a associació, que és el fet de que realment s'hagin de responsabilitzar les administracions, siguin les responsables d'aplicar i de conscienciar, perquè porten massa temps, i això ho hem viscut i ho hem vist, porten massa temps depenent d'això, de voluntàries, d'associacions, de gent que ho fa per amor a l'art, d'alimentadores, de senyores grans encorbades que porten un carrito ple de pinso que agafen de la seva pensió. I és que, clar, per això donem una mica de context, no? D'aquí, quina és la gestió que es fa ara d'una colònia? Qui és la persona que va i els agafa i els esterilitza? Pues és una persona anònima, com tu i com jo. No hi ha cap figura a l'Ajuntament, no hi ha cap figura a la Generalitat que tu puguis cridar i dir que hi ha una colònia descontrolada i que vingui a controlar-la de forma ètica. I el que ens està dient la llei és que ara mateix això hauria de ser així. Ara mateix era bàsicament depenia de l'Ajuntament. Hi ha ajuntaments que tenen una molt bona organització, tenen personal treballant, però clar, no era una cosa que obligués la llei, era senzillament una cosa de sentit comú o de quelcom que funciona bé. I bé, ara a Tarragona això sempre requeia, sempre sobre les associacions. I això ha de canviar, i esperem que canviï. L'administració autonòmica ha de... Bueno, hi ha coses, per exemple, que semblen increïbles, que ho llegeixes i dius, que realment l'administració autonòmica, ja no només l'Ajuntament,
ha de posar a instal·lar refugis i tolves, totes aquestes les zones de les colònies, que és una cosa que dius, com? Molta gent que ja està qüestionant que s'alimentin a gats, ara haurà d'enfrontar-se amb el fet de dir, no, és que a més, no només estàs cometent una cosa il·legal, sinó que a més el responsable no és una, per tu, una boja dels gats, no, és un ens autonòmic o és una conselleria. Potser això farà que molta gent s'ho pensi dues vegades abans de tractar les comunitats de gats d'una forma o una altra. Veig que estem avançant, sí. Aquest tema, la veritat, és que dona per bastant. I no sé si podem continuar. Jo crec que podem seguir una miqueta més. I potser, Helena, et cedim que aquesta vegada no hi hagi secció. O sigui, la reservem pel següent episodi. Tot sigui pels gatets. Sí, la qüestió és una mica d'informar i... En fi, podríem anar... estic pensant, per exemple, en el tema... Ja anem directament al tema de les colònies felines, que és una cosa que ens interessa bastant. Primer, una cosa molt important, i és que la gent sempre parlava de gats salvatges, gats asilvestrados, i unes termes molt xungos, i ara, a l'article 38, ja s'introdueix el terme de gats comunitaris. Que això ja, clar, ja és un concepte molt diferent i que jo crec que és important perquè... Hi ha una sensació de que els gats pertanyen al seu entorn i pertanyen a la gent que hi són. No sé què en penseu d'aquesta denominació de gat comunitari, Helena, per exemple. Home, és una denominació superimportant també per capgirar una mica la comprensió que tenim vers aquests animals. I, clar, jo penso en gat comunitari i me'n vaig directament a pensar en les ciutats de Turquia. Istanbul, exactament. Istanbul, del respecte que té la gent pels animals i de la consciència. A veure, segur que hi haurà excepcions com a tot arreu, no? Però d'aquesta consciència col·lectiva de que aquests animals són també habitants de la ciutat. De que són patrimoni també de la ciutat, oi? I de que són responsabilitat de tots nosaltres. Vull dir que com a ésser humà, no, t'hauria de saber greu veure un animal que és part del teu entorn i part de la teva comunitat patint, no? Això és un canvi de paradigma molt important perquè generalment, fora dels nostres cercles, coneixem a familiars, amics, coneguts que tracten els gats com, bueno, com una molèstia si els tenen a prop i tenen aquest pensament tan anclat en altres èpoques, perquè, clar, ara mateix ja s'està parlant de que les colònies de gats comunitaris hauran de ser identificades amb microxip, que això és en plan... Ciència-ficció, no? És ciència-ficció per nosaltres, però potser sí que és possible. Però sabem que hi ha colònies que ho fan. Exacte. I el que és més important, l'esterilització de tots els membres. I també es parla a vegades d'atenció veterinària, una altra cosa que a vegades queda per fora. Però el fet de que realment s'imposi l'esterilització com a quelcom fonamental és molt important per aconseguir que les colònies realment estiguin controlades. I si recordeu l'episodi del protocol CER, de fa unes setmanes, parlant d'això de que si no s'aplica de forma integral no arribarem enlloc. Ostres, és que llegeixo, per exemple, tot el tema de com s'organitza el tema de les colònies que ho estan començant a aplicar. Clar, és que hi haurà un cens felí ara mateix a la ciutat. S'hauran de censar els animals, s'hauran de fer programes d'esterilització i programes sanitaris de les colònies. I això realment fa una mica de por de veure com es posaran al dia els ajuntaments, sobretot alguns que estan molt, molt, molt enrere. No miro a ningú ajuntament, però bé. Cap ajuntament que tenim molt, molt a prop. Sí, no? Que el tenim aquí, camines una miqueta, una plaça llarga, no diré d'on, però... Sí. També parlo una mica de les funcions de l'administració autonòmica, sobretot el tema, i parla del tema de la formació, i parlar de la formació de la policia local, per exemple. Pues, Jandro, tot això em sembla temes molt interessants que potser podríem continuar. M'estàs dient, parem, perquè sí, se'ns està acabant el temps. La veritat és que potser aquest programa el dividirem en dos i en properes sessions seguirem parlant una miqueta més d'altres temes d'aquesta llei de protecció animal. I ara ens toca acomiadar-nos. Tenim poc temps, però sí que us demanem que, escolta, ja fa temps que ho diem, envieu-nos la vostra opinió, digueu-nos què en penseu del que hem dit, si teniu algunes idees, algunes altres temàtiques,
I recordeu que ens podeu contactar sempre des de l'Instagram, @lacasetadelsgats, el TikTok també, @lacasetadelsgats, que ja tenim 1.100 seguidors, estem creixent, o al Facebook, etc etc. I sempre a l'adreça de correu electrònic, lacasetadelsgats@gmail.com. Doncs moltíssimes gràcies, Helena, i moltíssimes gràcies, Iria, i res. Fins d'aquí dues setmanes. Fins d'aquí dues setmanes. Gràcies. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.